Hola, som Clara Valls, Aitana Hortolà i Ainhoa Espí i avui anem a presentar-vos el nostre projecte del dron. Quan ens vam proposar construir un dron, vam veure la possibilitat de millorar el nostre entorn més proper. És per això que, com a habitants i residents de xicotets pobles de la Vall d'Albaida, que anualment es veuen afectats negativament per incendis en alguna de les seues serralades, hem decidit que ens agradaria construir un dron d'ajuda als bombers d'Ontinyent. El nostre objectiu és construir un dron amb dues càmeres, una càmera tèrmica i una altra de gravació, que ajuda a complir els següents objectius. En primer lloc, un dron amb càmera de gravació a temps real a disposició d'aquest tipus d'entitat pot ajudar a disminuir les preocupacions pels incendis de la zona, ja que amb el vol periòdic de drons es poden detectar focus potencials d'incendi. Al controlar i conèixer des de l'aire la zona d'una forma molt més ràpida a la d'un helicòpter, facilita la presa de decisions en la prevenció de catàstrofes a les nostres muntanyes, barrancs, rius o inclús l'emmagatzematge de residus, entre altres. També aquest serviria per accedir a llocs de difícil accés on s'ha de comprovar si hi ha alguna víctima, minimitzant així els riscos dels propis bombers. A més, també hi ha zones de difícil accés o zones directament no accessibles quan s'ha de fer una avaluació de l'estat d'una estructura, ja que les altes temperatures afecten els materials i es pot ocasionar un afonament. El dron així ajudaria a entrar amb una càmera tèrmica i així obtindre les dades sobre les temperatures de les zones de difícil accés i d'una manera més ràpida poder fer una anàlisi del material. Per últim, si és necessari, poden fer una gravació de les maniobres i exercicis que solen realitzar en altura, ja que és una petició de molts parcs de bombers perquè creuen que és necessari per a la formació interna entre bombers i que aquests puguen entendre aquestes maniobres d'altura amb més facilitat que no dites de veu. I d'aquesta manera tindré a la nostra disposició uns professionals més preparats. Aquest dron està format per la controladora de vol, els 4 motors, els 4 reguladors de velocitat, la placa de distribució de potencial, els receptors RX, el GPS, el Bluetooth, la bateria, les 4 hèlixs, la càmera de gravació i, per últim, la càmera tèrmica. La controladora de vol ha de col·locar-se en el centre geomètric de l'estructura perquè estiga perfectament equilibrada i orientada. Posarem els 4 motors en els extrems i els reguladors de velocitat als braços de les dues diagonals. Fixarem la placa de distribució de potència de manera que ens arribi bé els cables de tots els components i posarem els receptors de l'emissora prop de la controladora. Col·locarem els elements addicionals i finalment la bateria centrada en la part inferior del frame. Finalment posarem les hèlixs en els motors, tenint en compte el sentit de gir de cadascun. Els motors 1 i 4 han de girar en sentit de les agulles del rellotge i els motors 2 i 3 ho faran en el sentit contrari. Degut a que aquest dron està destinat per a usos relacionats amb el foc, cal utilitzar un material per a la base que no siga inflamable. Per tant, hem contemplat com a millor opció MDF ignífug. Les dimensions seran de 30 x 30 i per dins de 21 x 21. I les pates seran 18 d'alçària i 15 de llargària.